Muchas gracias, señor alcalde. Pues mire, señor Clausell, el señor Moreno està pagant el préstec que vostè va treure de 20 milions d'euros i que costa 3 milions... Ara, per favor, i que costa... intervindre el portaveu d'iniciativa i un poc d'educació. Vostè ha parlat i no li ha interrompit ningú. Continue. Continue. I que costa 3 milions d'interessos de la seva magnífica gestió. Jo creia que llovia i era agua que caía. Jo crec que així ve que ni pintat. I miren, vostès poden parlar de coherència, poden parlar de les xutxes de l'IVA de Rajoy i de la recollida de signatures i per tant crec que no són els més adients per donar lliçons a ningú. I mire, acabar, senyor Ramon Tomàs? Moltes gràcies. Ho agraïs profundament. Què? Jo no faig imbècil a ningú, senyor Tomàs. Si vostè se sent imbècil no és problema meu, jo no li he fet imbècil. Bueno, cadascú s'agarra el que vol. Li diré, i vostè parla, senyor Ignasi Clausell, de fer públic el dret a l'aigua, perquè vostè diu que això és ecologista i vostès en el PP, en els programes electorals, diuen que sou ecologistes i per tant estareu també a favor de que l'aigua siga un dret públic i ahí estarem d'acord. Però miren, si quan van crear un únic lloc de treball, al senyor Folgado li va costar 5 minuts agarrar el cotxe oficial i vindre de la Diputació així per dir tireu a aquesta persona i no creu ocupació, imagina't la que podeu muntar si creem una empresa pública en 10 treballadors per a que aquest Ajuntament tinga aigua pública potable. Perquè miren, moltes vegades toca fer renúncies en la vida i no ho fem per un pacte de cadires. Saps per què ho fem? Perquè vostès fan lleis injustes, perquè vostès des de Madrid i des de València en governen, cada dia ataquen més als serveis públics. Vostès són els que permeteixen que traguem un concurs d'un contracte d'aigua potable de molts milions d'euros i això no passa res, però en canvi esteu en contra de que creem llocs de treball, que és el mateix. I per què? I no és per una qüestió d'estabilitat pressupostària, tampoc es facin imbècils a nosaltres, és una qüestió ideològica, perquè vostès estan a favor de la privatització, i no només dels serveis bàsics, com puga ser l'aigua, sinó dels serveis públics en general, i ho veiem dia a dia en la sanitat, en coses que dia a dia estem veient. I pareix mentira que vostès que estan privatitzant la sanitat parlen ara d'un tema de salut pública, que vostès facin alarma social per un tema tan delicat com el tema de l'aigua, quan vostès van veure un comunicat de la pròpia empresa i d'aquest Ajuntament dient que l'aigua pública se podia veure perfectament. I per tant me pareix a mi que vostès estan ratllant unes línies, estan passant que no poden passar, perquè me pareix demagògic i me pareix cínic que vostès actuen d'aquesta manera. I ja n'hi ha prou d'alarmar a la gent de si pot veure o no pot veure l'aigua. Perquè desgraciadament la ciutat... Què passa, senyor Tomàs? És que no puc parlar. No dialoguen, que no. És que és molt difícil, però bueno, no passa res. Jo espero que tingui la sort de tindre aigua potable sempre, perquè si algun dia vostès governen tot, s'acabarà l'aigua potable i s'acabaran tots els serveis públics, perquè els interessa que estiguen en mans... Però senyor Tomàs, és que... En fi, esperem... Senyor Tomàs, mira, si jo parlara de les animalades que diu vostè, no acabaria. Però és que vostè no és ningú. Però senyor Tomàs, per favor, ja està bé, senyor Tomàs, pareix mentira que duga 24 anys en aquest Ajuntament. Però pareix mentira que duga 24 anys en aquest Ajuntament. No, per un respecte a ciutadans no hauria d'interrompir el plenari com l'interrompís, perquè així n'hi ha llibertat d'expressió i cada un pot dir el que crea convenient. Per vostè, potser, el que vostè diu per nosaltres són animalades multiplicats per l'infinito i no passa res. Se'l deixa parlar. Home, per favor, és que no deixen respirar a ningú. És increïble ja. Continue. I en això acabe, i se nota que esteu acostumats a les majories absolutes, que la democràcia vos va gran. Vos importa molt que les veus minoritàries parlen, vos rebenta, doncs mos heu d'escoltar. Li pese a qui li pese. I per tant, des d'Iniciativa Compromís, estarem sempre al suport de l'aigua, dels drets humans, i miren, que vostès avui han presentat una moció perquè se faci un pla general que fa 16 anys que no han fet, això se diu renta de cara, no donen lliçons a ningú perquè no poden. Moltíssimes gràcies.